Ei! Hola a totes i a tots! Avui des de l'Aula Ambiental de les Corts us portem una història sobre natura i ciutat. Esteu preparats per escoltar-la? Doncs som-hi! La història es titula Un viatge inesperat. I la seva protagonista és la Martina. Us la presento. Mireu, la Martina és una jove biòloga. A ella de petita li agradaven molt els animals i les plantes, i per això va decidir que de gran es dedicaria a estudiar-los. El que estudia la Martina és la biodiversitat, que és la gran quantitat d'animals i plantes diferents que existeixen en el planeta Terra. Per descobrir i observar aquests animals i plantes, la Martina cada any agafa un avió i vola fins als racons més llunyans de la Terra, en busca d'aventures. Sempre va molt ben equipada. A la seva motxilla no hi poden faltar els prismàtics, per observar millor la natura, sobretot els ocells, perquè si t'hi apropes molt, s'espanten i volen. Un mapa, per saber per on ha d'anar, i sobretot, sobretot, sempre porta la seva llibreta de dibuix. Sí, m'heu sentit bé. Les tres coses que més li agraden a la Martina són els animals, les plantes i el dibuix. I per això sempre fa dibuixos de totes les plantes i els animals que es troba. Aquest any, però, la Martina està una mica trista. Li han dit que no podrà marxar gaire lluny aquest estiu, que s'haurà de quedar a prop de casa. I pensa que d'aquesta manera no podrà viure les aventures que amb ella tant li agraden ni descobrir noves espècies d'animals i plantes. Un dia, avorrida a casa mentre feia esport, va decidir trucar al seu millor amic, el Roger, per explicar-li les seves penes i així distreure's una mica. De fet, ja estava cansada de veure tantes sèries i de fer tants pastissos. Així que, dit i fet, va agafar l'ordinador i va trucar al seu millor amic, el Roger. El Roger, de seguida, va veure que la seva amiga no estava de bon humor i li va preguntar què li passava. Ella li va dir que estava trista i angoixada perquè aquest any no podria fer el que més li agradava i no podria anar a observar i dibuixar espècies d'animals i plantes. El Roger li va dir, Martina, no pateixis per això. És cert que aquest estiu no podràs marxar lluny, però per viure aventures no fa falta agafar cap avió. Fem una cosa, quan puguem sortir al carrer, jo et portaré a viure un viatge sense haver de sortir del barri. La Martina va pensar que allò era impossible, però per no contradir el seu amic, li va seguir el joc i van quedar que quan es pogués sortir, farien aquell viatge. I així ho van fer. Quan es va poder sortir, el Roger va complir la seva promesa i va portar la Martina a viure aventures. Quan la Martina va veure on l'havia portat, se'n va donar sorpresa. Estaven als jardins de la maternitat. Els coneixeu? Pels que no els conegueu, aquests jardins estan al costat del camp del Barça i es diuen així perquè no és una antiga maternitat. La Martina, una mica decebuda, li va dir «Roger, a aquests jardins hi hem vingut 1000 cops de petits. Quin viatge vols que fem aquí?» El Roger li va respondre «És cert, Martina, que hi hem vingut molts cops, però segur que mai fins ara t'has parat a observar totes les espècies d'animals, de plantes i arbres que hi ha. I és que a través d'aquestes espècies de plantes i d'arbres podràs viatjar a llocs molt diferents, perquè venen de diferents països». I és que el Roger tenia raó. La Martina va recórrer els jardins de la maternitat no com si fos una nena en busca d'un tobogan, sinó com si fos una biòloga en busca d'espècies de plantes i animals. I va descobrir que en el parc hi havia una gran varietat de plantes i d'arbres que venien de diferents llocs del món. I era realment com viatjar, però sense sortir de les Corts. Va trobar oliveres, que venen del Mediterrani, espígol, que és una planta aromàtica també del Mediterrani, o l'arbre de l'amor, que és un arbre que també el trobem en molts carrers de la ciutat. Però també va trobar espècies d'Àfrica, per exemple la palmera de Tilera, que tenia alguna cotorra argentina a les seves branques. O la cua de rata, també de l'Àfrica. Va descobrir espècies de l'Àsia, com el salze ploraner o d'esmai. I fins i tot espècies que venien d'Amèrica, com les magnòlies. Magnòlia gandiflora, es diu. De fet, la magnòlia que hi ha al parc de la maternitat és una de les més grans que podem trobar a Barcelona. La Martina va dibuixar tot el que va veure a la seva llibreta i va apuntar tots els detalls que va poder. Quina forma tenien les fulles, si els arbres tenien fruit o no, si eren plantes amb flor o sense. I després de tota una tarda, la Martina va comprendre que no calia anar lluny per viure aventures, que a prop de casa també hi havia molta vegetació i fauna. I va ser més conscient que mai que havia de fer tot el possible per protegir i conservar la biodiversitat que hi havia a la ciutat, perquè tothom la pugui disfrutar com ella ho va fer aquella etapa. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte s'ha acabat. Us ha agradat? Sembla que la Martina ha après que no cal anar gaire lluny per gaudir de la natura i que aquí a la ciutat també tenim moltes espècies de vegetals i d'animals, sobretot ocells, que podem observar i dibuixar. Abans d'acomiadar-me, m'agradaria proposar-vos un repte. Heu vist que a la Martina li agrada molt dibuixar totes les espècies que es va trobant. A més, sempre busca quin és el seu nom i alguna curiositat sobre elles.
Jo el que us proposo és que escolliu un arbre o una planta que tingueu per casa o al carrer i que la dibuixeu amb molt de detall com faria la Martina. Busqueu el seu nom i alguna curiositat. Jo, per exemple, he escollit les margarides que tinc a casa. Com a curiositat, he vist que les margarides representen el 10% de les flors que hi ha en tot el planeta. I a més, són de la mateixa família que els girassols. Així que ara us toca a vosaltres. Escolliu una planta o un arbre, dibuixeu-la i feu-nos-la arribar. Us esperem. Fins la pròxima!